El que vam fer va ser reunir l'assemblea de la CUP, reunir les propostes que més podíem prioritzar i que més podien entrar en conflicte, creiem ideològicament, amb qui ens anàvem a fer aquest pacte, i posar-la sobre la taula. Primer, prendre experiència de govern real, i segona, de poder intentar aplicar el programa que 10 anys d'història i Molins portem elaborant. Estem bastant satisfets, creiem que la proposta de la CUP comença a ser molt més integral que als seus inicis. No n'ha quedat cap, literalment. El vam intentar mirar quins eren els punts que podien entrar en conflicte. No hem volgut forçar cap acord en cap tema, perquè també hem intentat ser realistes, que pogués ser aplicable en un any, que pogués ser legalment possible també les coses, que fos materialitzable amb els diners que disposa l'Ajuntament, que no són masses. Entre altres, el tema dels càrrecs de confiança, i hem prioritzat poder fer la feina i mantenir també les places laborals, que al cap i a la fi són per unes persones que estan treballant com a càrrecs de confiança, a mantenir-les i arribar al final de legislatura, i llavors sí, si dona l'escenari en tot cas que repeteix aquest pacte, o un altre, o la CUP en tot cas participa d'un govern, llavors estudiar bé a 4 anys vista un model d'ajuntament més integral de com ens agradaria poder-lo fer. Creiem que els sous de qui actua com a polític d'un ajuntament ha de ser realista amb quina és la mitjana de la població i com està vivint la població, i veureu que no són el resultat de les negociacions. Han quedat uns sous que no són com la CUP els hauria posat en tot cas. I per altra banda, els càrrecs de confiança, també hi ha hagut cert debat de la idoneïtat de treure'ls o no. La CUP defensem que la figura del director de serveis, director de tota una àrea de l'Ajuntament tal com estan estructurades, és necessària i ha de ser, però com s'elegeix aquesta persona és el tema de debat, el que hem posat sobre la taula. Pots posar un director de serveis a dit, i és el que se'n diu després informalment càrrec de confiança, i molts partits trien persones del seu propi partit, o pots promocionar un treballador, o pot ser el que hem valorat que interessant per suplir la plaça de l'àrea de serveis de les persones, fer una comissió que, si no és possible trobar un treballador que pugui assumir totes les feines de director amb aquest any que queda, fer un càrrec de confiança, o sigui, d'assignar-lo a dit, però a través d'una comissió oberta, transparent, en els partits de l'oposició, on entra tothom, i no assignant-ho a un partit concret. Dintre l'assemblea de CUP hi ha hagut veus crítiques en acollar-nos molt als regidors, de que no ens envalentonéssim amb el que semblava que anaven bé les negociacions, però ningú ha estat en contra de l'acord. La CUP, per més que hagués entrat a governar, no hauria pogut municipalitzar tots els serveis. L'únic servei que s'estudia a la municipalització completa és el de biomassa, perquè és l'únic servei que ara mateix és possible sense haver de pagar indemnitzacions a qui es va concessionar en un altre moment. Una gran batalla de la CUP que hem tingut aquests 10 anys que hem estat aquí ha sigut la municipalització del servei de l'aigua. Rescindir el contracte ara i municipalitzar-la ara serien 3, 4, 5 milions d'euros que haurien de pagar els molinencs pel simple fet de convertir-ho en propietat municipal. Tindria uns beneficis, però amb grans costos econòmics. El consens és crear l'estructura i tenir-ho tot preparat, i fer les inversions i fer les formacions pel personal intern de l'Ajuntament, i tenir prevista l'estructura necessària perquè, quan arriba el moment, el 2023, aquest Ajuntament tingui el consens polític i la capacitat tècnica d'assumir la gestió del servei d'aigua, i fer servir les mesures de sanció a les empreses quan incompleixin, perquè no passi coses com el servei de jardineria, que ens havia arribat molts rumors i informació dels treballadors de que de 9 treballadors que l'Ajuntament estava pagant que fossin en actius, hi ha hagut moments que hi havia 5 o menys. No veig cap problema amb les actituds de negociació que parlàvem de reformular-lo. Ara, això no vol dir que la CUP tingui com a soci preferent a Convergència o Esquerra. Que sigui Convergència amb qui anem a fer el pacte, amb tot el bagatge ideològic que ha tingut, les retallades que ha aplicat a nivell nacional i molts altres temes, ha mantingut serveis externalitzats, ha reeditat externalitzacions de serveis a Molins de Rei. En tot cas, ara té la voluntat, en aquest pacte, de treballar per remunicipalitzar-los. Llavors, si podem aconseguir els objectius que ens hem plantejat, no ens preocupa qui és l'aliat, mentre realment els objectius no fallin en cap moment al pacte. Aixecar un habitatge de lloguer social serà un debat que haurem de fer si l'Ajuntament vol incrementar el deute d'aquest municipi,
per poder fer polítiques d'habitatge en quant a construcció de lloguer social exclusivament. Volem donar-li molt d'impuls a medi ambient, al qual en altres moments se'ls ha anat traient les responsabilitats que tenia aquesta regidoria, i sobretot campanyes de conscienciació contra la creació de residus. Volem tornar a treballar temes com la protecció del riu Llobregat, els accessos al Parc Natural de Collserola, tot el que és fauna, animalisme, temes que creiem que no s'han tractat gens els últims 6 anys i per nosaltres són una prioritat. No una festa major de consum, que jo surto de casa i vaig a una activitat concreta, sinó que jo surto de casa per muntar una activitat i això implica els veïns en la festa major. De la regidoria d'igualtat, home i dona, que es deia ara, primer de tot volem donar-li un punt de vista més polític, per això li canviem el nom i posem de feminismes i d'alliberament LGTBI. El motiu d'aquest és que creiem que cal ser bastant més proactiu en polítiques, que el nom ho diu, el feministes, però sobretot també afrontar el tema LGTBI, que aquí a Molins s'ha fet molt poca feina. Segur que en quant a càlculs electorals, el que estem fent ara no és beneficiós per la CUP, a no ser que fem molt bé la feina que anem a fer. Per això és una prioritat per nosaltres fer el programa, fer la feina que creiem que s'ha de fer i també perquè creiem que el poble necessita que es pugui fer una feina una mica diferent, aire fresc a l'Ajuntament i sempre està bé que s'enfrontin opinions diferents, ja sigui dintre el govern o de cara al plenari, i creiem que el govern sociovergent, per part dels dos agents, un dels quals segueix en govern amb nosaltres, havia ignorat bastant les propostes que fèiem nosaltres.